Bé, l'indescriptible, irracional i injustificat és un espectacle que neix de la interacció dels moviments d'una ballarina, la Mar Medina, i un sistema de vídeo que captura els moviments a temps real. A partir d'aquí. El nom ve d'una cita de Franklin D. Roosevelt, l'any 1933. Era el seu primer discurs d'investidura. Els Estats Units estaven en una situació semblant a l'actual, per això em va interessar aquesta cita, i en aquest discurs feia un missatge totalment positiu d'enfrontar la por a la pròpia por, i parlava de la indescriptible, irracional i injustificat terror que ens paralitza, no? I no ens deixa avançar. És la primera vegada que treballo en un escenari on el camp de visió està dificultat per la llum. O sigui, quan estic a dintre d'escena és com ballar al mig d'una autopista de nit. El focus enlluerna tota l'estona, llavors hem de jugar amb moltes marques al terra per saber les posicions. Després també haig d'estar al tanto perquè estic interactuant amb la projecció que s'està fent, llavors si surto una mica cap a la dreta ja no estic i faig ombra. O sigui, hi ha coses de les que quan et mous normalment a l'espai no hi comptes, i que en aquest cas en què hi ha una interacció s'han de cuidar molt d'estar sempre al lloc que has d'estar i no altre. No pots fer trampes ni anar a mitges tintes, no? A dir, bueno, això és aquí, no. Si és aquí i no hi ha una altra manera de fer. I això condiciona, però és un repte també per treballar. M'ho estic passant bé per aquesta banda. L'espectacle parla d'això, d'aquesta por que ens fa que matem nosaltres mateixos les nostres pròpies idees. El projecte parlava sobretot de les pors que ens autoimposem o les pors que nosaltres mateixos decidim aplicar-nos a nosaltres mateixos. Suposo que aquesta és la por que és la principal de les pors, no? És la por a la pròpia por. Com a ésser humà tinc por a perdre la curiositat, perquè crec que la curiositat és el que em fa que cada dia em vulgui aixecar del llit. Si perdés això seria molt trist, no? Estar trista, a perdre els éssers estimats, a morir segurament també. Més que morir, a les maneres de morir, aquestes possibilitats. I crec que res més. De fet, m'agrada viure amb por, vull dir, és una cosa que em fa avançar contínuament, llavors les accepto totalment. Tinc aquella cosa de fa por però hi vaig.
amb els mitjans de comunicació, la globalització, la política actual, doncs accentuen aquesta sensació d'estat permanent d'alerta, no? On estem rebent diàriament inputs negatius, notícies negatives, terrorisme global, desastres meteorològics, etc. I això fa que el nostre organisme vagi acumulant adrenalina perquè està en un estat de tensió d'una possible agressió que no arriba mai, i això fa que ens paralitza, no? Ens paralitza a l'hora de prendre decisions, ens paralitza a l'hora de realitzar actes. Jo, per la petició del Jan i per com tenia ell pensat l'espectacle, vaig intentar acostar-me d'una manera emocional, no? És a dir, pensava que no tindria sentit si omplíem de moviment formal, i en canvi pel contingut de la peça vaig pensar que el que està passant al moviment hauria de tenir algun tipus de ressò emocional, o al contrari, no? Que surti des de l'emoció, des de la implicació física, que et porta a un altre lloc, no des dels aspectes formals de fer dretes, esquerres, amunt i avall. Llavors, per aquí ha estat el temps de recerca també, no? I és un temps que he compartit molt si el concepte és una idea que vibra i és latència, com ho portem al moviment, no? Contínuament era traspolar els conceptes al moviment. I potser quan treballes en equip, en dansa contemporània, les coses són una mica més a nivell formal, potser ara cada vegada menys, però com a intèrpret ha estat un repte també treballar amb les dues capes alhora, no oblidar-me que estic allà vivint una cosa i que aquesta vivència fa que el moviment sigui aquest i no un altre. A més, les parts estan molt diferenciades de qualitat, o això intento que siguin molt diferenciades, perquè estan molt en relació al contingut. Bé, la música l'ha fet el Goethe, un compositor de Terrassa, i ens ha creat unes atmosferes molt contundents, no? És una obra en què durant tot l'espectacle hi ha so, està fet intencionadament perquè quan acabi sentim el silenci d'una altra manera, i ens van portant per llocs molt diferents, no? I creant unes atmosferes també angoixoses, no? A l'hora de triar la música volíem que es transmetés també aquesta por a no fer una melodia, no? O sigui, com les melodies es poden descomposar, o com una melodia que et pot portar cap a un altre lloc no acaba d'arribar mai a aquest lloc i et deixa amb aquesta sensació d'un estat de paràlisi, no? Diguéssim. Llavors ens interessava crear aquest tipus d'atmosferes i em sembla que ho hem aconseguit. L'espai aquest del CAET que ens ha cedit des de la fàbrica TNT, i estem molt agraïts de poder disposar d'aquests espais per provar coses, no? Ha sigut un projecte totalment de recerca, en què s'ha fet recerca a través de la tècnica que seria el motion tracking, s'ha fet recerca des del moviment, sobretot amb la Mar Medina, i que està molt bé disposar d'aquests espais on provar coses, no? On fer experiments i coses arriscades, no? Sobretot també la confiança de que recolzin propostes més estranyes.